Hola, en aquest vídeo mostrarem un volcà en erupció, fet amb vinagre i bicarbonat de sodi. Per fer aquest experiment, necessitarem terra, una ampolla de plàstic, un got d'aigua, un got de vinagre i mig got de bicarbonat de sodi. Amb la terra, taparem l'ampolla de plàstic i a continuació ficarem els ingredients, bicarbonat de sodi, aigua i vinagre, i amb la unió d'aquests tres es produirà. Aquesta reacció ja esmentada es produeix ja que el bicarbonat de sodi reacciona amb l'àcid acètic del vinagre produint diòxid de carboni en forma de gas i acetat de sodi i aigua en forma de líquid. El diòxid de carboni en forma de gas és el que té una pressió suficient per forçar la sortida del líquid per la boca de l'ampolla. És el que empeny la lava cap a l'exterior. La reacció química que hi té lloc és una neutralització de l'àcid acètic del vinagre amb el bicarbonat sòdic.